Molt bé, doncs seguim amb les píndoles d'estiu i avui parlarem de com trobar Jesús a l'Antic Testament. És una que hem parlat molts cops en altres capítols. Ha sortit. Sobretot és un tema que a mi sempre m'ha interessat molt. I bueno, doncs avui farem una mica de com fer-ho, com fer-ho de manera correcta, vigilar amb maneres incorrectes, tècniques, etc etc. Ja ho anirem veient. Llavors, volia començar amb Joan 5:39, que diu: vosaltres examineu les escriptures perquè us penseu trobar-hi la vida eterna, i elles són les que donen testimoniatge de mi. Val? Mentre aneu buscant, veureu que això doncs, és un diàleg que té Jesús, i el que està reivindicant és que les escriptures, perquè llavors encara estaven només tenien l'Antic Testament, les escriptures parlen de Jesús. I avui veurem que ho fa constantment. Llavors això, Jesús està afirmant que ell surt de l'Antic Testament. És una que a vegades ens xoca molt perquè molts cops, com hem comentat en altres episodis, ens pensem que hi ha Déu Pare a l'Antic Testament, Jesús quan ve i després l'Esperit Sant, però Jesús constantment està en l'Antic Testament. En el camí d'Emaús podem veure com en els versets 46, 47 i 48 diu: això és el que us vaig dir quan encara eren amb vosaltres. Cal que es compleixi tot el que hi ha escrit en mi a la llei de Moisès, als profetes i als salms. Llavors els obrí el cor perquè comprenguessin les escriptures. Els digué: això diu l'escriptura, el Messies ha de patir i ha de ressuscitar el tercer dia d'entre els morts. I cal predicar en nom d'ell a tots els pobles la conversió i el perdó dels pecats, començant per Jerusalem. Llavors, una oració que podríem fer tots en aquest mini episodi és que això també ens serveixi a nosaltres perquè Jesús ens obri el cor i puguem també comprendre millor les escriptures, ara que potser les veurem amb un prisma diferent. Veiem com Jesús diu que tot l'Antic Testament apunta cap a ell. Veiem com no ensenya als deixebles que l'Antic Testament està caducat, sinó que ell ensenya que és la peça que fa que tot encaixi i quadri. No podem entendre l'Antic Testament sense Jesús, i sense l'Antic Testament també ens costaria molt més veure que Jesús és el verdader Messies, perquè l'Antic Testament realment el que fa és reforçar moltíssim aquesta idea de que Jesús és el Messies correcte, perquè en aquella època sabem que hi havia molt comportament messiànic de gent que volia dir que ells eren els Messies. I veiem constantment com Jesús cita l'Antic Testament al llarg dels evangelis, i veiem com sempre agafa versets que fan referència a ell, igual que a Fets, a l'eunuc que va llegint Isaïes, fa referència a Jesús una altra vegada. No hi ha rotllos per llegir, que Jesús està llegint. És una constant, és una constant. Sí. Llavors també a la Bíblia trobem que posa: no us penseu que seré jo qui us acusarà davant del Pare. El que acusarà és Moisès, en qui teniu posada l'esperança, perquè si creguéssiu en Moisès em creuríeu a mi, ja que ell va escriure de mi. Però si no creieu en els seus escrits, com creureu les meves paraules? Llavors veiem que Jesús, un altre cop, en aquest tros, el que fa és dir que Moisès parla d'ell. Correcte. Llavors, un cop tenim això, el que podem concloure és que si mai has llegit l'Antic Testament fixant-te en com aquest apunta a Jesús, potser no l'estàs llegint com Jesús creia que l'havies de llegir i t'estàs perdent coses pel mig. Una altra prova també és que els deixebles constantment podem veure com van fent referències a l'Antic Testament per dir que Jesús és realment qui deia que era. Si vols trobar alguna ràpid, pots trobar Hebreus 11, veuràs que està ple de comparacions de que Jesús i tal, Jesús i qual. Allà podràs veure una pista molt grossa de com Jesús va apareixent per allà. O també pots llegir la història de Josep. Això després ho desenvoluparem més, però si llegeixes la història de Josep és un pare que envia el fill preferit, que els seus iguals, o sigui, els seus germans en aquell cas, el destrossen, el venen per monedes de plata, el donen per mort i després acaben penedits anant cap a ell i ell els converteix en el seu salvador. Podem veure com hi ha un paral·lelisme molt clar, això és un exemple molt tonto. Ara llavors començarem a desenvolupar tècniques per poder fer això d'una manera correcta. Llavors, estem dient que ara veurem a Jesús a tot arreu o que podrem obrir la Bíblia en un lloc random i que podrem llegir i dir aquest passatge em recorda a Jesús d'aquesta manera? No. Hi ha maneres correctes i incorrectes de fer-ho i llavors jo m'he basat en 6 tècniques per trobar Jesús en l'Antic Testament d'una manera sempre molt correcta. I ho vendré en una masterclass que posa aquí... Vale, llavors, la primera és les promeses, promeses, ombres, instruccions, errors, temes i històries. Comencem per les promeses. Les promeses és molt evident. Sovint, en l'Antic Testament, veiem com Déu va prometent que hi haurà un Salvador. Al principi veiem com diu que un Salvador l'enviarà per vèncer la serp. A Gènesis 17
diu que serà descendent d'Abraham. A Gènesis 49, que serà de la tribu de Judà. Al Salm 110, que serà etern rei i sacerdot. Al Isaías 53, que patirà. Al Salm 16, que ressuscitarà dels morts. A Daniel 7, que serà el salvador del món. O sigui, constantment podem veure, quan llegim això, doncs que puguem anar dient, mira, justament ara estic llegint Daniel i això crec que pot ser una referència cap a Jesús. Hi ha més de 400 en l'Antic Testament, així que és un constant i ho podem anar veient. Val, les ombres. Les ombres és potser la més guai de trobar, perquè és la que fa més il·lusió. Sí. Una ombra no és un mirall, però et pot donar certa informació de com ets. Vale? Una ombra no et dirà... Tu veient una ombra no sabràs si aquella persona doncs, és guapa o lletja, si és alta o baixa, depèn de com. Potser pots endevinar una miqueta doncs, el pes... Dona informació, però sí, no exacta. La forma de la cara una miqueta, si està de perfil, però és això, et pot donar pistes, però no és exactament el que ha de ser. Val? Molts cops quan veiem les ombres veurem exemples en els quals Jesús pot estar representat però sempre es queda curt. Jesús sempre és molt més del que l'ombra és. Llavors podem veure ombres, o sigui, moments, personatges, objectes o rituals que no són Jesús però ens poden fer intuir característiques o metàfores que Jesús pot complir. 2 punts. Sí, poden haver-hi ombres que siguin objectes o rituals. Després els veurem. També comentar que la Bíblia no s'ha de llegir de manera metafòrica, de manera constant. Vale? O sigui, ara no estic dient que tota la Bíblia són metàfores i el que hem de fer és extreure'n el valor. No. El que estic dient és que a vegades sí que s'utilitza el recurs metafòric i que si som capaços de detectar-lo, la Bíblia és un llibre que precisament aquestes metàfores sí que les té permeses, que diguem, en moments concrets fetes d'una manera concreta. I sempre, per això, ja ho has especificat, s'ha d'anar en compte a l'hora de treure informació de qualsevol fet. Per això el Pol està donant pistes ara, perquè s'ha de fer de forma concreta. Justament... Potser això també podríem fer alguna píldora d'aquestes de com llegir cada text en funció de com va ser escrit, perquè hi ha textos històrics, textos poètics, textos, i que s'han de llegir de formes diferents o interpretar de formes diferents. Correcte. Llavors, tenint les ombres, per exemple, posaré un exemple tonto, que dius, vale, Jonas és una ombra de Jesús. S'ofereix per ser sacrificat, per salvar els tripulants del barco, passa 3 dies mort i de cop ressuscita. Vale? Ara aquí no em ficaré si va morir o va ressuscitar de veritat, però simplement podem veure que és com un exemple... És una ombra. Que podria haver-hi. Llavors, m'estic tirant un triple? No, estic llegint el que el famós comentarista de l'Antic Testament, Jesús de Nazaret, explica a Mateu 12, del 39 al 42. Jesús mateix destaca que això és una manera correcta de llegir la Bíblia. Després podem veure objectes que també, com per exemple l'arca ho vam parlar, crec que va ser en el del bateig, sí. Com l'arca és un objecte que dintre seu guarda la humanitat, agafa el càstig i després doncs, ens salva a tots. També podem veure, per exemple, el temple. El temple era on Déu habitava, on s'ensenyava, on es feien sacrificis per aplacar els pecats i veiem com Jesús al final acaba sent doncs, l'acompliment de tot això, que no m'estic passant de rosca, sinó que a Joan 2 Jesús mateix es compara amb el temple. Correcte. Llavors podem veure l'ombra de Jesús en la vida de Josep, en la serp de Moisès, en els sacrificis de la Pasqua, en la pedra angular descartada pels constructors del temple, és un constant, es poden veure, i en el Nou Testament molts cops es troben aquests exemples. Llavors el que us convido a fer és que quan veieu que Jesús es compara amb algú, aneu a buscar aquest algo a la Bíblia i dir, aquí hi ha tot això que em quadra moltíssim amb el que Jesús estava dient. Hi ha moltes bíblies que tenen aquesta referència, que et diuen en aquest moment s'està fent referència en aquest text de l'Antic Testament. Busqueu-ho i aneu-hi perquè és un exercici que realment ajuda a veure la Bíblia com un sol llibre i no com a 66 diferents, perquè realment té una sola narrativa i va sempre en una direcció. Vale, després hi ha un que és... Aquest potser és una mica més absurd, però també és maco de descobrir-lo perquè també ens fa llegir la Bíblia d'una manera diferent, que són les instruccions. Val, a la Bíblia tenim el manual d'instruccions de la vida de Jesús. Quan llegim el Levític ens explica com s'havia de viure. Veiem doncs, que Jesús és tot allò que va fer. També veiem la definició de què és una persona sàvia a Proverbis. Eclesiastés ens explica com hem de viure la vida. Jesús, allò és com el seu manual d'instruccions. Llavors, a la Bíblia constantment se'ns explica com hem de pensar i actuar, i és tal com Jesús va actuar i va viure entre nosaltres. Aquests llibres són el que Jesús va creure i el que Jesús va obeir, amb el que va omplir la seva ment. Lògicament, ens han de servir per aprendre, però és genial veure com
Jesús indirectament està aquí. Quan ens defineixen una persona sàvia, dius, ostres, i justament Jesús era d'aquesta manera. Exacte. Vale, molt ràpidament tenim les caigudes. Vale? La Bíblia comença superbé. Capítol 3, tot va malament. Tot cau. Llavors, bàsicament, veiem com entra el pecat, Caín mata el seu germà, no era un alcohòlic, la Torre de Babel... O sigui, cada pecat assenyala que necessitem un salvador. Quan veiem algú que peca, tu pensa, ostres, tant de bo més endavant en el llibre aparegui un salvador que pugui acabar amb tot això. Doncs justament, això és Jesús, que nosaltres ja ens hem acabat el llibre. Cada vegada que llegis això a l'Antic Testament, fes una flexió i tindràs l'estiu de la teva vida. Sí, arribes tard per l'Operació Bikini. No, comencem a partir del setembre a llegir l'Antic Ja. Testament de cara al juny. Val, llavors tenim les històries, que l'Antic Testament està ple d'històries, que són el que sovint ens sabem de l'escola dominical. Aquestes mini-històries expliquen una història molt més gran, el que deia l'Aleix. La Bíblia és tot un llibre. Llavors, el resum de l'Antic Testament és Déu anunciant que instaurarà el seu regne a la terra i això es compleix en Jesús. Quan arriba Jesús podem veure que completa tot el que les altres històries no resolen. Llavors, necessitem un salvador? Jesús és qui ens salva. Tots els reis acaben sent dolents? Jesús és el rei definitiu i perfecte. Jesús, compleix tot allò que les altres històries acaben que dius, ostres, tant de bo acabés bé. Pues, pam, Jesús és el final correcte. Podem veure com el missatge de Déu acaba sent buscar, salvar els perduts. I això va apareixent a tot arreu. Quan allibera a Israel d'Egipte, quan Jerusalem està en ruïnes, quan han de conquerir una terra que està plena de gegants... No són mini-històries inconexes, són parts de la història que ens acaben de portar Jesús. Al final és com anar creant hype per dir, ostres, un altre cop que fracassen, un altre cop que fracassen, aviam sí, pam! Pum. I Jesús és el que acaba completant. I per últim tenim els temes. Val? La Bíblia està plena de temes, com per exemple la santedat, el perdó, la fe, la justícia, l'amor... Llavors, l'Antic Testament, Déu treu aquests temes per anar-nos preparant per l'Evangeli. Amb Abraham ens ensenya sobre la salvació per fe. Amb la llei de Moisès veiem com sacrificar un altre ésser sense taca acaba aplacant el pecat. A Daniel se'ns parla del judici final. Llavors, tots aquests temes que van portant, que van sortir per l'Antic Testament, acaba portant-los a Jesús. Acaba veient com això és el que Jesús acaba fent. Llavors, per què és tan important llegir la Bíblia d'aquesta manera? El tema és que si no llegim la Bíblia d'aquesta manera, tendim a llegir les històries simplement com lliçons de conducta, com ens hem de comportar, què hauríem de fer, i al final acabem convertint la llei i la saviesa en principis de vida pràctics, però ens perdem el motiu principal per al qual va estar escrit a l'Antic Testament, que és per portar-nos a Jesús. És un camí perillós, perquè sense l'Antic Testament és això, és un codi moral, és un llibre màgic amb encanteris i és un manual de política, però ja està. Al final és com si ho llegíssim des d'un punt de vista pràctic i ja està, i això no ens involucra res més que el que ens hem de comportar. I pitjor de tot, quan traiem a Jesús de l'Antic Testament ens comencem a relacionar amb Déu sense comptar amb l'únic que ens pot portar a Déu, i això és molt inútil perquè un mediador hi ha entre Déu i els homes, l'home Crist Jesús. No hi ha exemple en l'Antic Testament que puguis seguir, cap ordre que puguis obeir, cap advertència que puguis escoltar, cap penediment que puguis oferir, cap culte que puguis donar a Déu si elimines a Jesús de l'equació. Llavors, llegim l'Antic Testament, llegim el Nou Testament, quan llegim el Nou Testament i veiem a Jesús que es compara amb un personatge, anem a buscar el personatge, aviam què diu, i quan llegim l'Antic Testament, si trobem alguna història que diguis, ostres, això m'està sonant, anem a intentar buscar aviam si podem veure Jesús en aquell lloc. Amén.